Nosaltres a nivell de multireincident veiem que majoritàriament són oportunistes, que el que busquen és cometre un furt, un robatori violent. Molts d'aquests furts que passen al carrer, furts significa un robatori sense força, un oportunista que utilitza una sostracció sense que ningú se n'aprofita en un descuit. D'aquests hi ha moltíssims. També hi ha robatoris que succeeixen quan les persones intenten retenir a la persona o intenten que no els robin, no? I es converteix en un robatori violent. Sí que hem notat, per exemple, et parlaria de Barcelona, ara mateix estem per sobre d'un 6% de disminució de total de delictes, però si ens centrem en la multireincidència, estem en una disminució de més del 8%, o sigui, notem que des de que tenim el Campai, a més d'altres dispositius, la nostra idea és no parar amb la intensitat a l'hora de fer operatius. No? Com et comentava, o sigui, no és tan sols l'àmbit policial, sinó que s'intenta influir a nivell de judicatura, a nivell social, a nivell de coneixement, de traspàs de dades, a nivell de coordinació amb tots els actors de seguretat i a nivell d'investigació. Ens centralitzem en les persones, aquestes persones, i sobretot amb la intel·ligència, fem molt anàlisi i jo crec que estem tenint molts bons resultats i sempre hi ha àmbit de millora i és el que tractem sempre amb un seguiment molt acurat. Però el dispositiu funciona, estem veient que la cohesió és molt bona i treballem de manera integral i de manera molt transversal i tot està donant els seus fruits. Estem esperançats en que tot això es reverteixi i per això estem treballant.